Estem així després del pantano. Lo del pantano. Ara el pantano m'ha fallat tots. Sí, vosaltres aneu jugant, que tu apunta en filaet, Adeu la gana, tu m'has xopat el 10. Molt fort. És que fort, que fort. Quan tu tusques dius que tanques. T'ha constipat? Està constipat. I ese tio jo ve perseguir-me ahir per la carretera me'l vaig veure jo, saps? Jo cada... Això què? ¿De tu quién está todo el rato seguimos? Siéntate ahí que voy para esto. Amor, ¿tú qué pasa? Macho, pegué una paliza. Sí. ¡Qué por! ¡Qué por! Pero digo ya, macho. Claro, el váter está ahí, ¿ves? Corre. Ya, en serio. Pero Pobreta, hombre, está pisant-se i ve així a pisar. Espai, torrecte. Torrecte, tu li ho dius aquí, tranquil·litat. Tu no t'es por, però jo estic cagat. Ai, a pisar. O si mos furta algo. Ai. I què fot? Ai, que susto! Tanca i me cago en Tanca. Tio. Jo dic Me cago en Déu. Tanqueu ahí, per favor, jo vaig apagar la tele. Tanca ahí, tio. Tanqueu la llum. Tanquen la puta, Heu vist això? Està tocant, ara vol entrar. I què? Que vol entrar. No, però no hi hauríeu. Estic al·lucinat, Però per què vam obrir? Me cago en Déu. Me cago en Déu. És que ese tio s'ha clavat en l'habitació de vosaltres. Que no, però per dir no n'hi ha porta ni res. No n'hi pot, que veurem. Que no, que està tancat. Espera, acá. És que por! Que por, que jo m'anava a tirar. Vamos a fer algo. Me cago en Déu. Vale, pisa la cámara y ayúdame a poner eso ahí. Ayúdame a poner eso ahí. Aguante yo. Alza, que no te rodes, que no va a haber, tío. Alza. Per l'amor de Déu, que por! Corre, jo me faig. Per favor. Agarrem el banquet. Agarreu-lo del cuarto. Però que jo me faig a casa. Per favor, anem. Siu, Maria, Adela, corre. I Siu, enxufeu la llum. Que fort. Va, per favor, Adela. Esta Maria, que por. Vale, allí n'hi ha uno. Ahora no matarlo. Espera, ja està. A la de 3, 1, 2, 3, obriu. Va, xiquets, per favor. Ja està ahí. Míralo, graba. Que mos poden denunciar. I que fort. Lleva el ganivet, Varela. Calla, no digueu res. Varela. Lleva el ganivet. Ja, tindrà cara. Ja, anem, per favor. Mira tú de la cerveza aquí, que de la cerveza vigente. Que fort. Qué desgracia. Qui eres tu? Y por favor. Ja, anem a cridar a Ja, anemos. Conforme has vingut d'ací ja. Anem a cridar els veïns. Tu. Enano. Por favor. Pero porque está vacilando de mala manera, A la de 3 anem, Quique, Va, 1, 2... On està? Ha desaparegut. Que fort. Ha desaparegut. I això, Això, si contem, no s'ho creuen, jo, Menos mal que ho anava tot. Jo vaig a menjar. però això, Ho has vist, això? que fort. Que fort. Alguna pista o algo? Andrea, tia, talla ja. Això a mi m'està donant mal rotllo. Ja, anem una hora. Toca'li, que me n'anem d'ací. Me n'anem. Això no pot ser. No pot ser, que sí que no hi ha hagut.